Ja s'ha expressat. O permet que continuï el plenari amb normalitat o haurà d'abandonar la sala. S'ha pogut expressar i ha pogut manifestar els seus símbols. Si us plau. No ha acabat aquest ple i està vulnerant el dret a la paraula dels grups polítics. Si us plau, acompanyin-lo a la sortida. No té ús de la paraula. Em sap greu. No, és que no. Després pot dir el que vulgui, però ara no pot interrompre el ple. No pot interrompre el ple. Ha d'abandonar la sala, si us plau. No pot interrompre el ple. No té ús de la paraula. Si us plau, ha d'abandonar la sala. Gràcies.